Nosaltres, com a assemblea, proposem a l'equip de govern doncs, que aquesta decisió sigui consultada al gruix de la població de la ciutat, perquè són inversions que paguem totes i tots, i aquestes inversions d'aquest caràcter, amb aquest 1.750.000 euros, pensem que és una inversió molt important i que els olotins i olotines hi hem de dir doncs, si volem o no volem doncs, gastar-nos aquests diners, si volem o no volem engreixar aquest deute que té la ciutat. D'altra banda, també pensem doncs, que existeixen altres prioritats que invertir en aquests camps de futbol. Per exemple, recordem que la ciutat té greus problemes d'habitatge, per dir-ne un. I nosaltres tampoc no és que ens oposem a que en un futur doncs, puguem tenir una ciutat esportiva, però evidentment amb una situació econòmica doncs, molt més sanejada, amb uns comptes més nets, que no devem tants diners, i quan les altres necessitats o les altres prioritats creiem que haurien d'estar cobertes. I ara mateix pensem que, doncs, que no és una qüestió prioritària o que no ho hauria de ser mentre hi hagi altres problemes doncs, per solucionar. O sigui, volem consultar però que la gent digui sí o no. Ara mateix doncs, pensem que amb una millor gestió dels equipaments o amb una participació més potent dels serveis municipals d'esports, doncs, en la distribució dels equips, en els camps que tenim a la ciutat, doncs, podríem esperar una mica doncs, a sanejar doncs, aquesta qüestió econòmica que pensem nosaltres que aquests 950 euros bé mereixen que la gent decideixi si s'han de pagar o no. O sigui, la qüestió real és que la gent digui si aquest 1.750.000 euros se'ls vol gastar o no se'ls vol gastar.